Bueno, jo fa ja un temps que vinc al gimnàs, feia ja bastants anys, però vaig decidir agafar un entrenador personal perquè volia millorar una mica la meva forma física. Tinc 3 criatures i també després de l'últim part volia millorar sobretot la zona abdominal i vaig decidir-me per començar a entrenar amb la Isa i la veritat és que estic molt contenta perquè he notat moltes millores tant a nivell físic com en força, en elasticitat i la veritat és que per això continuo perquè estic molt contenta de venir a fer classes amb ella. Bé, doncs jo amb la Susana el que estem treballant principalment és molt la zona del centre, variem entre pilates i treball de força-resistència, treballem amb diversos materials, amb bosso, amb pilotes, amb cintes, fitball, treballem una miqueta de tot per treballar tot el cos i sobretot la part del centre, que és el que a ella més li interessava. I de moment sembla que anem molt bé, ja portem molt de temps i treballem força cada setmana.